Aquesta setmana hem volgut parlar de la pesca, un sector que aquí a Tarragona, però també a la resta de Costa Daurada, està bastant tocat. Hem abordat el seu futur. Nosaltres ho tenim tot preparat. I vosaltres, comencem! La pesca podria estar escrivint el seu epíleg. El sector pesquer es troba en hores baixes, sense relleu generacional. I què suposa això? Doncs precisament és el que volem abordar avui. I ho fem amb el Francisco Dalmau, responsable de la peixateria Rita. Molt bon dia. Bon dia. I també amb en Josep Ramon Tules, més conegut com a Pitu Mosquits. Molt bon dia. Hola, bon dia. Hem de dir que eres expescador. Bueno, després de 57 anys, imagina't tu, si sóc expescador. A veure, començarem per tu. Es nota que el sector de la pesca està en perill? Sí, bueno, no és una cosa nova d'ara. Ja ve de molts anys enrere, tot i que mantenim fent les vedes i fent tots el possible per fer una pesca controlada, però cada any veiem que tant les captures com la llotja va menys cada any. I vosaltres, des del vostre sector, que podríeu dir que sou les persones que rebeu el peix, això ho noteu? I tant que ho notem. Nosaltres, abans a Tarragona hi havia tres subhastes i actualment s'hem quedat amb una subhasta sola. I la veritat és que la subhasta és minsa. Amb poc més d'un parellet d'horetes està tot el peix venut. Quines repercussions pot tenir tot plegat? Ja no només pels tarragonins, suposo que això no és un cas aïllat que passa al llarg de tota la costa, no, Pitu? Bueno, pues, la repercussió que tindrà, ja fa molts d'anys que dic que el sector nostre és un sector que crec que té la tendència, al final desapareixerà. I penso que tot el que pot vindre per davant té que vindre per piscifactories i peix d'aquest, no? És que se fan les coses bé, abans potser no es feien tan bé, però ara es fan les coses bé, es respecten les vedes, es respecten els fons, se respecta tot, però com que veiem que cada vegada hi ha menys peix, hi ha un munt de factors que influeixen en contra del pescador, no? I en contra de les captures del peix, evidentment. I, bueno, és un tema que és preocupant perquè, a part d'això, també les vocacions ja no són les que eren abans, en els temps nostres, perquè abans nosaltres, ja de ben jovenets al barri, tot el que vivies era la pesca, no? I, bueno, quan tenies 12, 13, 14 anys ja t'embarcaves a les barques. Avui en dia, pues, la joventut ja no vol anar a pescar, perquè és evident que per anar a treballar 12 hores a la mar hi ha hagut setmanes que s'han anat amb 100 euros cap a casa, això la gent no vol continuar anant a la mar. Per això que li auguro un futur molt, molt dolent. Suposo, Francisco, que augurar aquest futur tan dolent a vosaltres us preocupa fins a cert punt. Home, lògicament és una preocupació. A veure, aquí el peix de la costa del Mediterrani s'ha quedat molt minso. Han sorgit molts defectors. El Pitu ja ho diu, ara s'està procurant fer les coses ben fetes. Però encara hi ha molta, molta feina per fer. Hi ha molta gent, moltes entitats o moltes fàbriques que no fan la feina. Un dels problemes més grossos que hi ha hagut amb el tema de la pesca, perquè, a veure, jo també sempre he estat involucrat amb la pesca, no? A casa érem armadors, també, i tot això. I soc del Serrallo, el barri, som criats junts, Pitu i jo. I el cas és que, clar, hi ha hagut molta sobreexplotació. Sí. Ha anat acompanyat de que cada vegada hi ha hagut més contaminació. L'aigua del mar, segons un amic meu, ha canviat el pH. I això fa que molts de peixos no puguin criar. Abans les moles de sardina, de seitó, de barat, de maire, peixos d'aquests pelàgics que en diuen, eren increïbles. Actualment això ha desaparegut totalment. Però jo crec que si es van fent les coses bé i se va respectant, cada vegada podem millorar-ho.
De fet, aquí a Tarragona s'havia de fer un estudi amb el peix blau, no sé en quin punt es troba ara exactament aquest estudi, però aquesta setmana, parlant amb diferents pescadors d'aquí del Serrallo, també feien referència a la problemàtica que tenen ells i a la pressió que tenen per les normatives. Vosaltres això també ho veieu, Francisco? Sí, clar que ho veiem. Nosaltres, a veure... som un esglaó més, no?, dins la cadena. Nosaltres participem dels pescadors i ells participen de la nostra feina, no? És una cosa lògica. Que ells tinguin problemes per sortir a treballar, a nosaltres ens afecta, però molt, molt. I, clar, s'hauria de donar facilitat amb aquest sector, no perquè fessin el que volguessin, cuidado, no ens equivoquem. Sempre dins uns límits. Exacte, que puguin treballar, que hi hagin unes mesures més àmplies, que potser s'abaixi el cavallatge de les barques, que és una cosa que a vegades el Pitu també t'ho pot explicar. No ho sé, antigament s'anava a pescar amb un mocador i enguany, ja, actualment es va amb llençols de llit de matrimoni, i això també es nota. És molt complicat això, perquè la veritat és que els pescadors ens sentim ara com si anéssim a robar a la mar, perquè l'administració ens estan posant unes mesures tan ridícules, perquè és que són ridícules, ens estan aplicant les mateixes mesures que posen als barcos, a les grans flotes. T'estic parlant, estem controlats per terra, per mar i per aire. O sigui que si un dia t'oblides al dematí, no t'has donat compte i no fas el dia mateix, que és el diari de pesca de cada dia, o poses la caixa blava, te controlen per tot arreu. Llavors en terra, quan venen, te venen inspeccions. Aquesta setmana passada mateix va vindre un barco des de Cartagena, imagina't tu, a fer xurrar les barques, això el que comporta que estàs treballant, te venen a fer una inspecció a la mar, tens que parar, aixecar la sàrcia, bueno, total, que et fan perdre el dia, no? I llavors, una altra cosa sobreposada, arribes en terra, te venen els inspectors per terra també, han mirat les mides del peix, que si són, que la veritat és que s'acompleixen molt les mides del peix ara, perquè tot el peix que passa ara per la cinta de la llotja, quasi ben bé fa tota la mida bé. Si n'hi ha algun que no fa la mida, pues, si importes 2 quilos que no fa la mida, pues, te posen unes multes bestials. No? És molt, molt complicat. I d'aquesta manera, els pescadors és que no podem treballar d'aquesta manera. Suposo que això també fa que no hi hagi aquest relleu generacional, perquè és una feina que històricament sempre ha passat de pares a fills. Evidentment, és normal. És el que t'explicava abans, que, clar, si estàs treballant 12 hores cada dia per arribar al cap de la setmana i portar una misèria cap a casa, pues, n'hi ha que prefereixen agafar i fer qualsevol cosa per aquí, per terra, no? El que trobin, que també és una miqueta complicat, perquè de feina no n'hi ha. Però és bueno, que... tots els sectors ara mateix són complicats. Exactament, però és incomprensible el que està fent l'administració amb nosaltres. Ens apliquen les mateixes mesures, com t'he dit, dels barcos aquests que van a treballar 3 o 4 mesos per la mar. Fan de l'Atlàntic. A l'Atlàntic, evidentment, i a dalt, al Cantàbric igual també, perquè cada any te fan fer passar una revisió o et fan treure l'eje, l'hèlice, qualsevol cosa. Després te fan fer la quatrinal, que et fan desmuntar, a part de tot això que t'he dit, te fan desmuntar unes peces del motor per mirar a veure com està. Aquella gent treballen 3 mesos, nit i dia, com aquell que diu, i nosaltres aquí fem uns horaris de 10 hores de treballar. I en canvi ens apliquen les mateixes mesures que els apliquen amb ells allà dalt. És una cosa que no té sentit. Creieu que les institucions fan alguna cosa per evitar que el sector de la pesca desaparegui, Francisco? Jo crec que actualment fa molt poca cosa a favor de la pesca. Crec que s'haurien de mirar més, s'haurien de potenciar-la, buscar escoles, de crear... Pescadors. De crear pescadors, exacte. Estan portant pescadors de fora
d'Espanya actualment per poder cobrir la flota del peix blau. Sí. Clar, tot això és bo, però d'altra banda és dolent, perquè s'està perdent l'ofici aquí i mirant de potenciar riquesa en altres llocs. I hauríem de potenciar la riquesa a casa nostra, això. És una de les coses bàsiques, no? Com se pot fer? No ho sé, molt complicat. Bueno, escoles no tenim. Tenim l'escola nàutica, que està a l'Ametlla de Mar, per anar a fer títols de mecànics, patrons i tot, no? I a treure's el títol també per anar, poder anar a pescar, perquè t'exigeixen títols. Però, clar, és que és la resta el que condiciona el poder anar a l'escola o no poder anar a l'escola. Són el treballar un munt d'hores i guanyar pocs diners. I, clar, la gent ja no s'apunta. Hi ha molts de pescadors que han deixat d'anar a la mar i han pogut trobar feines per aquí dintre el port, amb remolcadors o els pràctics o puestos d'aquests, la gent se n'ha anat cap allà. Perquè és que anar a la mar 10 hores no compensa. Llavors, una altra cosa que et volia adjuntar amb el que et deia, els armadors mateixos és que els tenen abandonat l'administració, els té abandonats de la mà de Déu. Encara s'han de cobrar vedes del 2010-12. Bé, els pescadors també han de cobrar encara les vedes de l'any passat, eh? Vull dir que tampoc... No, t'estic dient això, però bueno, la veda del 2020, ahir mateix vaig estar parlant amb la cofradia i m'ho van comentar, que tenien que pagar el dia 30 de gener, tenien que pagar la veda del 2020. Ara sembla ser que avui, el dia 19, pues, avui pagaran les vedes aquestes. Però imagina't tu, la barca que quan fem la veda, que és quan més diners necessiten els armadors, tenen la barca parada, no tenen cap entrada, i és quan ells tenen que fer un munt de despeses, ja sigui per pintura, per varadero i per tot el... De manteniment de la barca, no? I l'administració en aquest aspecte s'ha portat, però fatal, eh? Llavors venen els partits polítics a la cofradia a explicar la seva història, però a l'hora de la veritat no hi ha ningú que agafi i posi la banya i que treballi per mirar de millorar el sector aquest. Ho comentava abans a l'inici, que aquesta setmana hem estat parlant amb diferents pescadors, amb la confraria també hem estat parlant, i precisament la seva secretària, davant la pregunta de si en som prou conscients o no, la societat en general, no només la gent que viu al costat o al Serrallo, que és la gent que ho toca més, sobre el tema ens deia això. Però ja és una cadena, vull dir, ja no és el pescador, és el pescador, és el peixater, són les tendes navals, són els que fan les xarxes, les reds, les caixes, els tallers mecànics, vull dir, hi ha un volum al costat de tota aquesta flota, vull dir, d'aquí, de Cambrils, de l'Ametlla, vull dir, a Torre d'Embassa, vull dir, bueno, de tot el litoral català. Vull dir, és un volum de fenya que si anem desapareixent, vull dir, és que desapareixen molts de sectors, vull dir, molts de sectors, no ho sé, és tot... El primari es veu que aquesta Europa moderna molesta moltíssim. Tots els sectors primaris sembla que anem allà a la desaparició. Digues. Estic totalment d'acord amb el que t'explicava la Rosa. Perquè et facis una idea, jo recordo que fa uns 25 o 30 anys enrere hi eren quasi 140 barques aquí al nostre port de Tarragona, no? Entre Encerclament, Tresmall, Arras i Palangre, érem 130 o 140 barques. Avui en dia som 24 barques de ras, tenim 8 llums, barques d'encerclament, que són 5 d'aquí de Tarragona, una de Cambrils i dos d'Ametlla de Mar, i llavors tenim 6 barques que es dediquen als arts menors, no? I imagina't tu el volum de gent i de feina que hem arribat a perdre durant aquests anys, no? Per això que és que no es veu una sortida, no la veig per cap banda. I el que et deia ben bé la Rosa és veritat. Al nostre barri teníem 4 o 5 tallers de mecànics. Avui en dia només no tenim un parell allà dintre dels estileros. Aquí treballava moltíssima gent, els estileros mateix. Hi havia els estileros de Tarragona que treballaven 300 o 400 persones,
fent barques, reparant... Avui, tot això s'ha perdut. Quin futur hi veiem amb el que tenim ara a les mans? Pues un futur negre, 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 que tindrà la meva tendència, perquè jo penso així, és que desapareixerà. Francisco, no sé si ho veus tan negre, tu també. Home... No sé si li podem posar una mica de llum d'esperança. El tema del mercat, no tingueu por de que avui per avui trobareu peix. Sí, això ho imaginem, però no, estem, en un futur... Estem fent molta feina perquè es faci això. Aquí però... la meva pregunta és, en un futur anem cap a un consum de peix que sigui tot de fora, per exemple, si això es perd? Perquè ara la gent valora molt que el consum del peix sigui de Tarragona i, de fet, se'n treu pit de la gamba de Tarragona, del peix blau... És que és una de les coses que la gent s'ha de conscienciar, no? I des del mercat... Això sempre ho hem potenciat, no? Allò, que, el típic aquell que deien que la senyora que despatxava la peixatera, no? Que deien, nena, que això és d'aquí, que això és de la barqueta, i això s'ha perdut. Clar, el futur de la pesca a Tarragona, doncs, negre, complicada. Només cal que te'n donis compte que abans baixaves al Serrallo, veies dones remandant, això, aquesta estampa... Ara ja no ho veus. Aquesta foto s'ha perdut totalment. S'han perdut molts de sectors, que és el que diu, de mecànics, de caixes, d'empreses que eren al voltant de la pesca. Nosaltres mateixos teníem una empresa molt important, molt forta, la nostra empresa, doncs, la vam tindre que tancar, per la senzilla roda, que no hi havia la producció per mantindre-ho. A partir d'aquí, jo no sóc tan dràstic com el Pitu, jo crec que cada vegada s'especialitzaran més, les vedes seran més controlades, més... No sé. Veus en altres llocs on només se pot anar a pescar un producte, fan la temporada d'aquell producte, dura 2 mesos, dura 3 mesos, desarmen, pesquen un altre tipus de captures, de peix. Potser el futur també passarà per això, eh? No ho crec. No ho crec perquè, com que n'hi vist tantes mateix, amb el tema aquest que dius tu... Tu ja saps que abans agafàvem i quan fèiem la veda hi havíem quasi la meitat de la flota que embarcaven una peça i anàvem a la llum, a la nit. Sí, sí. Val? Això s'ha perdut. Llavors també les barques petites amb el tema de la tonyina mateix. Les barques petites abans te deixaven anar amb un ham que anàvem i si agafaven 5 o 6 tonyines ja tenien per tot el mes, no? Això l'administració, des que hi ha aquestes flotes que hi ha ara, estic parlant de Balfagó i companyia, no deixen, ells tenen un cupo i a nosaltres, en canvi, no es deixen agafar. Quan ells fan el cupo, que tindrien que estar 5 mesos o 6 pescant, i en 2 setmanes que surten a la mar, fan el cupo i s'estan tota la resta de l'any sense pescar. I després diuen que nosaltres érem els que exterminàvem les tonyines, també. Entens? Bueno, el tema aquest del monopoli també és un tema que s'hauria de parlar part, yeah. Això és delicat. Sí. Ja l'obrirem un altre dia, aquest tema, ja l'obrirem un altre dia, però els dos sou del Serrallo, sí. I la meva pregunta és, tota aquesta problemàtica també ha fet canviar el barri del Serrallo, no? Hombre, i tant. Jo sóc nascut al Serrallo, continuo vivint al Serrallo. El Serrallo, doncs, és un poblet dins de la ciutat. Tota la vida, ara quan nosaltres érem crius, sortir del Serrallo era tot una epopeia, era una aventura. No ens enganyem, anaves a l'altre món, a la ciutat, i anàvem per amunt a Tarragona, per ser exactes. Clar, això ha canviat. El Serrallo ha canviat també molt el xip, és un lloc actualment dinàmic amb l'aspecte d'hostaleria, hi ha molt bons restaurants, abans hi havia molt bons bars, ara són restaurants, tenim vida i manquem d'alguna cosa? Doncs sí, suposo que com qualsevol altre barri, però és un lloc per viure-hi. És un lloc per viure-hi. I tu? Sí, a veure, a mi me diuen i me fan enfadar sempre, perquè com que he vist passat el pont, l'edifici, sí. El primer edifici que hi ha allà,
No, diuen, tu ja no ets del Serrallo. Ets del port, ets del port. De l'altra banda del pont. Soc de la banda de dalt del pont, no? Però, bueno, la veritat és que vaig néixer al carrer Espinac a casa dels meus avis. Ell, bueno, ell ja ho sap. Davant per davant. Davant per davant. Vaig néixer allà baix, més serrallent que jo, no crec que hi hagi ningú, no? Els primers aires que vaig respirar, no? I llavors també parlant una miqueta del tema de lo que era abans el barri, tu te'n recordes perfectament com bé has dit que hi havia tres pesos més de tres llonges més que venien. Sí. Era una activitat. Jo recordo hi havia tendes de comestibles, n'hi havia 7 o 8 tendes de comestibles. A part 14, dels tallers, per ser exacte, 14. 14. Imagina't tu, amb el barri que som, tan petitet, teníem dos o tres barberies. Hi havia bars a punta pala per tot arreu, no? Bueno, hi havia una activitat bàrbara a la ciutat. Les barques mateix, pensa que sortien els de l'encerclament, a les 9 de la nit a la millor sortien, i a les 12 de la nit estaven en terra i ja portaven cents i cents de caixes de peix. Tornaven a sortir, vull dir que s'enxufava una activitat de la nit amb la del dematí. Després, a l'ambient que tenia el barri, els bars que teníem allà a la placeta mateix, estava ple. A més, valia la pena entrar dintre el barri per sentir escaleros que estaven menjant els que havien pescat a la nit. Acaba la feina, menjaven allí, jugaven a la botifarra, fotien uns crits, i això empalmava amb els que baixàvem a les 4 de la tarda una altra vegada. O sigui que era un rodar continu, nit i dia, de l'activitat que hi havia al barri. Imagina't tu la prosperitat que hi havia amb totes aquestes tendes que teníem i tot el que hi havia. Sí, eren 24 hores continuades de vida allà al barri. I molta gent que tenia que baixar per temes de seguros, per temes de finançament. Hi havia 4 entitats financeres. Uh-huh. Actualment hi ha un caixer. Sí. No hi ha res més. Això ja és molt, molt a dir, no? Sí. I, clar, hi havia una activitat de gent impressionant, els caleros que diu ell, que són els de l'Ametlla de Mar, que no callaven mai. Bueno, això crec que ho continuen tenint, eh? Sí. Salvo, quan agafaven i feien el Conde de Montecristo. Es quedaven tots mirant. Tots mirant la televisió i a mi no podia parlar ningú. Doncs, bé, esperem que el Serrallo es mantingui durant molts anys més, sigui diferent o sigui com abans, perquè és un gran barri i també esperem que no hi hagi, que el futur no sigui tan negre com tu el pintes, bueno, que hi hagi un entremig. A veure, jo t'he pintat el segur, ai, t'ho he pintat negre amb el sector nostre i tot això. Llavors jo també, evidentment, tinc que agafar i dir que la gent que baixi al nostre barri, que com bé te deia el Quico, tenim uns restaurants de primera, i que som gent acollidora. El que t'estava dient ell, nosaltres som com un petit poble perquè tenim les nostres costums, les nostres maneres de ser. Ho he explicat mil vegades, que hi ha molts de pobles que no tenen tot el que tenim. El teixit cultural que tenim allà baix al barri, no hi ha pobles que no ho tenen. Tenim gegants, tenim la Víbria, Colla de Castells, tenim el Coro, tenim de tot. Setmana Santa, tenim tres passos de Setmana Santa. Llavors, què passa? Jo animo a que baixi la gent, dono gust ara, tal com tenim tota la façana, de baixar un dissabte que faci solet o diumenge, la prova la tens que la gent ens desborden per allà baix, no? I jo els animo a que baixi. Doncs ens quedem amb aquest missatge, animant a la gent que baixi al Serrallo, que per ser això que has anomenat en quasi tot estàs implicat, també ho hem de dir, sí, que per tot t'hi troben, no pateix. No. Així que moltes gràcies, Pitu, moltes sí. gràcies, Francisco, per venir i esperem que el futur no sigui tan negre. Sí.